Y ahora está como muy de moda lo de las relaciones abiertas y todo eso. Cada quien, ¿sabes? Es un mundo. Yo no lo veo. Yo si quiero tener varias relaciones o quiero acostarme con quien quiera, pues estoy soltera. Y si estoy con alguien, pues estoy con alguien. Mentre estigui pactat i sigui respectuós els dos, cadascú se fa el menú que li agrada més. El Centre d'Investigacions Sociològiques, el CIS, ha publicat este matí la tercera enquesta sobre les relacions socials i afectives després de la pandèmia. El qüestionari ha preguntat a la població sobre la vida en parella, les relacions familiars o la felicitat. Per a parlar de com ens relacionem i de les conclusions d'aquest estudi, saludem el psicòleg Enric Valls. Bona vesprada. L'enquesta del CIS té unes quantes dades cridaneres. Una, que iniciar una relació de parella, per al 80% el factor més valorat és la implicació en les tasques domèstiques. La pandèmia ha canviat els nostres criteris per a trobar parella? Bona vesprada, així és. La pandèmia ha suposat un canvi generacional, no? I un canvi també, anem a dir, extrem, en el sentit de que les parelles, avui en dia, a través de les xarxes socials, a través d'aplicacions, pues és una forma de conèixer i sobretot d'interactuar, no? I això s'ha normalitzat, s'ha naturalitzat i, evidentment, ha suposat un canvi per a bé, no? Que quasi la meitat dels enquestats estan d'acord en tindre dues relacions afectivo-sexuals a la vegada. Està canviant la mentalitat monògama més tradicional? Així és, està canviant, com deia, arrel de les xarxes socials, arrel de la normalització de relacions obertes i sempre que se parle la parella és benvingut siga, no? Quan se posa damunt de la taula els objectius i cada un què és el que vol i què li agrada en la parella. L'enquesta també reflecteix que els espanyols ens considerem feliços amb una puntuació mitjana de 8. Realment estem més satisfets que abans amb la nostra vida o hem canviat el barem de valoració després de la pandèmia? Bueno, doncs així n'hi ha un concepte que moltes persones ha canviat i que ha fet que relativitzen, inclús que valoren qüestions que abans no es podien valorar, per exemple, les relacions interpersonals, les qüestions també familiars, les personals. Això ha sigut també un canvi paradigmàtic en la persona que ha suposat que es posa en marxa o en valor qüestions que abans no es tenien, així que sí que ha suposat un canvi. Enric Valls, psicòleg, gràcies per atendre'ns en directe. Igualment.